Hola, de nou. Ens havíem quedat en els processos fonològics de la llengua catalana. I estàvem veient processos d'assimilació regressiva i també d'assimilació progressiva, com és l'harmonia vocàlica, que que té lloc en alguns dels subdialectes i de parlars del valencià. Quant a l'assimilació regressiva, hem comentat que hi ha el fenomen d'assimilació de lloc d'articulació de nasals i laterals. Ja havíem vist què passava, com era aquesta assimilació en el cas de... A veure, que no ho veig bé. En el cas de l'ENA. Havíem vist que hi havia una assimilació cap a la part anterior de la boca i cap a la part posterior. I ens havíem quedat amb els exemples d'una N posterior, una N propera al que seria una N velar. A l'interior d'un mot veiem que es pot materialitzar en paraules com tronc, encasellar o ingrat. I entre mots també el mateix. Fan coses, fan gràcia, un web, en aquests casos, com que la consonant que és successiva a la nasal és velar, doncs la nasal també s'impregna d'aquesta velaritat. Quant a l'ema, tenim el mateix, d'acord? Quan tenim una ema davant d'una bilabial o d'una labiodental, veiem que s'avança aquesta ema, però també en el cas de la ena, com que precedeix com que es troba davant de l'efa o de la ve baixa, també es converteix en una emma, perquè es fa més propera a la part de davant de la boca. Per tant, tenim triomf, enfadar, convent. I també entre paraules, no? Fem festa, fem venir, fem ballar, etc. Quant a l'ela, en el cas de l'ela el que tenim és el mateix. Tenim aquí, en el primer cas, colze i alta, i en aquests casos veiem que es fa més anterior, més a la part de davant de la boca. Colze i alta. Colze alta. I en el cas d'àlgebra, àlgebra i elx, com que la consonant posterior a la lateral és africada o fricativa, el que veiem és que la lateral es converteix en una lateral de tipus ella, més posterioritzada, postalveolar, més que no una lateral alveolar. I per tant, àlgebra, elx, o pal llarg, pal gegant o al nyap, no? Doncs aquests serien els fenòmens més importants d'assimilació de lloc d'articulació de nasals i laterals en català. Passem ara a parlar d'assimilacions de lloc i de mode d'articulació dels oclusius. En aquest cas tenim alguns casos algunes situacions en què l'assimilació de lloc és optativa, com en el cas A. Després tenim el B, el C i el D, però comencem per l'A. Tenim que la T més la P o la T més la B, el que veiem és una geminació de la P o de la B, del fonema posterior. Per tant, tenim ratpenat, set pams i petit burgès i set vides, no? Una mena de geminació que que tindria més efecte en el català central. Per exemple, en valencià no es fa tant. Què passa quan tenim la T davant de la T? Doncs una geminació. Si tenim la T davant d'una D, per causa d'un altre procés fonològic típic del català, no? Que és la sonorització, el que tenim és que es gemina la D. Set dones. Set dones, no? Després també si tenim la T seguida d'una S, tenim aquest so africat, no? Set ciències. També és una mena d'assimilació.
set ciències en cas que tenim una sibilant sorda, i si tenim una sibilant sonora el que passa és que es fa una africada sonora, no? Africada alveolar sonora. Set zones, seria semblant a 12. Una T més una xeix, d'aquestes, el que tenim és una africada postalveolar sorda. Set xampinyons, perquè s'assimila, no? I també en el cas de la postalveolar sonora tenim una africació, també tenim set joves. I en el cas de la T seguida d'una velar sorda, el que tenim és una geminació de la velar sorda, set cases, set cordes. Tornem a repetir que aquest fenomen té més lloc en català central que no en altres variants del català, o fins i tot podríem dir en català oriental. Set gats, doncs tenim que l'alveolar sonora, la velar sonora, com que és sonora, també contagia la T i es fa una doble geminació sonora velar, set gats. D'acord? I semblant passa a esdevé una cosa semblant quan en lloc d'una T tenim una D. És molt semblant l'assimilació. És a dir, tenim una dental sonora. Passa molt semblant al que passa quan tenim una dental sorda. Ja hem dit que aquestes assimilacions són optatives, no? I més comunes en el català central. Què passa quan tenim una assimilació de tipus... Tenim uns altres casos, no? Quan tenim una dental sorda o sonora més una nasal o una lateral, tenim assimilacions de lloc i de mode, però novament són optatives, no són obligatòries segons la normativa. Tenim una geminació quan tenim la dental més la N, set nasos pot negar, exactament el mateix fenomen. Quan tenim una dental més una bilabial nasal, també tenim una geminació en els dos casos, set mesó, admirar. Podem tenir, hem dit que no és obligatori. També què ens passa quan tenim una nasal postalveolar, que està succeint una dental sorda o sonora, doncs novament la geminació, set nyanyos o pot nyaufar. Quan tenim les laterals també tenim geminació, no? En els dos casos. Set làmines o pot liquidar. I quan tenim una lateral postalveolar també tenim aquesta geminació. Set lloros o pot llegir. Un altre tipus d'assimilació que sí que és obligatòria segons la normativa és l'assimilació de lloc i mode quan tenim aquestes geminacions, no? Però que són fruit d'una combinació de la dental sorda seguida d'una nasal o d'una lateral. Aquí sí que hem de pronunciar setmana, ritme, submetre, conna, ètnia, vietnamita, atleta, atles, decatló. Aquesta geminació, i espatlla, ametlla i rebella. No res de rebetlla, això no ho hem de fer. Hem de fer la geminació. I finalment tenim assimilacions de moda que també són optatives quan tenim una bilabial oclusiva sorda, una P, seguida d'una bilabial nasal. No? I aquí tenim escup molt, o també si tenim la bilabial sonora passa el mateix. Una geminació, submarí, setmanar, i també quan tenim aquesta combinació tècnic, signe, sagnar, també tenim una mena de geminació de nasals. No pronunciem realment la velar ni sorda ni sonora, sinó que pronunciem dues nasals, tot i que una està una mica posterioritzada. Un altre procés d'assimilació, podríem dir, serà l'aproximantització de consonants oclusives. Què passa? Que quan tenim les oclusives B, D i R
les tenim entre vocals o bé davant de darrere de laterals o ròtiques. El que passa és que és com que se suavitza la seva pronúncia, de manera que tenim unes realitzacions fonètiques aproximatives en lloc d'oclusives. En lloc de seva tenim seva, sobre, auví, disbarat, herba, calba, que són aproximants. I també en combinació de paraules, no? La boca, fa broma, etc. El mateix passa amb la dental sonora, cada, quadre, i també amb la velar sonora, paga, sogra, una gata, fa gràcia, bou gris. En aquest cas veiem que es tracta de la velar sonora davant de ròtiques. Coll gruixut. Un altre fenomen que tenim és el fenomen de la simplificació de ròtics i de sibilant seguit de ròtic i també de semivocals. Si tenim dues ròtiques, se simplifica. No diem mar... Bé, sí, podem fer una mica una geminació, però sobretot és més una simplificació. Mar roig. El mar roig. I canviem, com veieu, hi ha una resilabització. Quan tenim una sibilant més una ròtica, el que tenim és que la sibilant es converteix en sonora i tenim una mena de fricacions, no? Més ràpid, mateix roc, tots riuen, mig rus, i per tant tenim novament assimilacions regressives. També quan tenim, el cas de quan tenim dues semivocals, el que passa també és que se simplifiquen o se geminen. No iugoslau, beu whisky, tenim una mena de geminació de semivocals. Un altre fenomen d'assimilació és la simplificació, bé, més que d'assimilació seria un fenomen d'elisió. Seria la simplificació de sibilants. Quan tenim dues sibilants fricatives, siguen sonores o siguen sordes, el que tenim és una simplificació i una resilabització, novament. Dos sacs, 6 zones, compra xarop, mateix xarop, és gelat, mateix joc, peix salat, mateix zero, veieu? En aquest cas també hi ha una mica d'alteració del fonema. Com és aquesta simplificació en el cas d'africades més fricatives? Doncs en el cas d'africades més fricatives el que trobem és que només es fa la fricada, no? Tots senten, tots zigzaguegen, no? I el cas que sigui sorda o sigui sonora dependrà de la darrera de les consonants, dependrà de la sibilant final, no? O de la postalveolar o alveolar sonora. Fricativa. Tenim tots senten, sorda, tots zigzaguegen, sonora, tots xoquen, mig xipriota, sorda, africada, tots juguen, mig jorní, africada sonora, mig suec, veig zones, no? Que són unes altres africades, sorda i sonora. Què passa quan tenim dues africades? Quan tenim dues africades hi ha una mena de geminació d'africades i que també és alhora una simplificació. Despatxec. Fem una mica més exagerada l'africació, l'explosió de l'africació. I això passa sobretot en el cas del català central. Bé, això serien processos d'assimilació, però en català també tenim processos de dissimilació, tot i que són molt més aleatoris que els d'assimilació. En català, bé, la dissimilació el que és un tipus de fenomen pel qual dos sons articulatòriament semblants es tendeixen a diferenciar. Doncs bé, en català aquestes dissimilacions són més bé asistemàtiques i normalment no normatives. Per exemple, quan tenim repeticions de nasals, com per exemple a ningú, en alguns parlars col·loquials podem trobar la pronunciació d'ingú, o només, domés, o domés. També en altres casos, per exemple, tenim
fem una ròtica, no? En lloc d'anem, harem, o en lloc de bona nit, una altra vegada per a eliminar la repetició de nasals, bona nit. Hi ha altres tipus de pronúncies que són fruit de la dissimilació, com per exemple en lloc de faldilla, que té una repetició de laterals, tenim fandilla, o en lloc de multiplicar tenim multiplicar, o en lloc de qualsevol, la repetició de laterals, el que tenim és qualsevol, i això serien dissimilacions de líquides. Molt bé. I no res més. I tenim altres exemples, d'acord? Però ja diem que la dissimilació és un fenomen més aleatori i no és normatiu. I algunes assimilacions en català sí que ho són. Bé, hi ha un cas típic del dialecte mallorquí, en aquest cas d'assimilacions, que és l'africació de sibilants en mallorquí. Quan tenim dues sibilants seguides, el que fa el mallorquí és afegir una africació enmig. En lloc de les set, diu les set, o diria les set, perquè fa neutres. Les fa totes neutres, fins i tot les tòniques. En lloc de sol, fa el sol. En lloc de xalet, fa el xalet. En lloc de jardí, fa el jardí. I en lloc de dos joves, fa dos joves. La fa africada. És una característica dialectal, que tampoc seria la més acceptada en la varietat estàndard del català. També tenim casos d'elisió i inserció de segments, com per exemple, això de... En algunes llengües podem trobar alguns casos en què una combinació de sons entre paraules o bé en una paraula que és adaptada d'una altra llengua, en un barbarisme, apareixen combinacions de sons que no són possibles segons les regles fonètiques de la llengua, no? Segons la fonologia del català. En aquest cas el que fa és que la llengua, és que els parlants inconscientment apliquem una sèrie de mecanismes que reparen o corregeixen aquesta seqüència. I aquests mecanismes es divideixen en elisions, quan eliminem alguna cosa, i insercions o epèntesis quan afegim algun element per a compensar aquests trencaments de les regles fonològiques del català. Bé, quant a elisions, començarem per analitzar el que passa en català quan tenim grups consonàntics a final de paraula. Depenent de quin grup consonàntic tinguem, distingim tres possibles comportaments de les oclusives finals quan es troben en grups consonàntics. Podem trobar, per exemple, algunes paraules en les quals se li deix obligatòriament un dels elements, normalment l'element final d'aquest grup consonàntic oclusiu final, no? I en lloc de camp tenim camp. Tenim altres casos en què aquesta elisió de l'oclusiva final del grup final d'oclusives és optativa. Podem trobar la pronunciació sort o sort, que tinguis molta sort o que tinguis molta sort. I en altres casos mai no se li dirà l'oclusiva final, com per exemple serp, sempre direm serp o serp, però mai direm serp, normalment perquè pot també confondre's amb el verb ser. Bé, això seria en els parlars occidentals, no en els orientals. Un altre cas d'elisions en català, segons les normes i processos fonològics del català, és el cas de les elisions de les vocals. Quan en dos mots consecutius el primer acaba amb vocal i el següent comença amb vocal, en català poden passar tres coses. Que hi hagi diftongació, que hi hagi hiat o que hi hagi elisió. Quan trobem una paraula que acaba en una vocal tònica i continua, succeeix una paraula que comença amb una vocal àtona, el que s'esdevé és o bé l'elisió o bé la diftongació obligatòries. Per exemple, quan tenim que la primera vocal de la segona paraula és una vocal neutra, el que tenim és una elisió
d'aquesta vocal neutra, no? Això estem parlant en català oriental, perquè en català occidental sabeu que no hi ha elisions. Per exemple, sabó espacial, camí estret, matar el cuc, canviar agulles, no? En canvi, quan la primera consonant àtona de la segona paraula és una I o una U, el que té lloc és una diftongació. Un diftong, i ens trobarem amb un diftong decreixent. Trobarem fer un pas, faltar un bull, pagar interessos o fer invents. Bé, què passa en el cas contrari? Què passa quan trobem una paraula que acaba amb una vocal àtona i una altra que comença amb una vocal tònica? Doncs en aquest cas el que tenim és un hiat. Tant quan tenim una vocal neutra com quan tenim la I o la U en la primera paraula, en el final de la primera paraula. Per tant, tenim article àrab, sostre alt, poble orfe, amiga íntima. O prengui oli, faci anys, compro oli o sento òpera. Doncs aquestes són les possibilitats. Bé, abans de passar a les operacions de canvi de trets, volíem donar alguns exemples d'epèntesis en català. L'epèntesi en català, bé, com en totes les llengües, el que fa és facilitar la pronúncia d'algunes seqüències fòniques que podrien precisar d'un esforç articulatori especial perquè no compleixen les regles fonètiques o els processos fonològics de la llengua. No són genuïnes d'aquesta llengua, aquestes combinacions. Quan tenim un afegit, un afegitó d'algun fonema dins de la paraula, l'anomenem epèntesi. En canvi, si aquest afegit es troba al començament o al final de paraula, l'anomenarem o bé pròtesi a començament de paraula o bé epítesi a final de paraula. Bé, hi ha molts exemples diacrònics d'aquest tipus d'epèntesis, no? Per exemple, el dia de la setmana divendres, no? Que ve de dies veneris, i aquí hem afegit una R apentètica, divendres, una D apentètica, perdó. També en paraules com ara gendre, que ve de generis, hem afegit aquesta D epentètica. O bé en verbs, no? Com ara voldre, vindre, obtindre, o bé també tenim altres tipus d'epèntesis en català, com per exemple quan tenim una G per a desfer un hiat, no? En lloc de dues diem dues, o en lloc de teatre diem tallatre. Aquests casos són del català central actual. I també es poden considerar epèntesis, una epèntesi inicial, per exemple les paraules que venen de l'anglès, normalment que comencen amb una S, que per més facilitat de pronunciació en català els afegim una E inicial. Aquest fenomen també ocorre en espanyol. I llavors diem stop o diem espectacle, no? O smoking. I també podria ser epentètica l'R de tresor, l'R, el segon fonema, tresor, en lloc de tesoro, per exemple, en espanyol. Bé, ara continuem, després de parlar d'aquestes elisions i les epèntesis, que serien processos de compensació, no? De les regles fonològiques per a més facilitat en la pronunciació. Ara passem a parlar d'operacions de canvi de trets. I aquí el que tenim és un calaix de sastre, aquí on incloem tota una sèrie de processos fonològics que impliquen modificacions espontànies de trets que no es poden atribuir a influències de segments propers, és a dir, no es poden atribuir a assimilacions ni a dissimilacions, ni tampoc a requeriments de l'estructura sil·làbica, és a dir, ni a elisions ni a epèntesis. I aquí tindríem el fenomen de la reducció vocàlica, que ja l'hem comentat al començament, o bé el fenomen d'ensordiment a final de síl·laba o de mot, que té lloc tant quan tenim una seqüència de fonemes o simplement amb una paraula aïllada.
Hi ha d'altres, però no ens detindrem ara amb elles. Bé, la reducció vocàlica ja l'hem comentat abans. És aquest fenomen segons el qual en síl·laba àtona hi ha menys possibilitats de presència menys diversitat en la presència de les vocals, no? Diríem que totes les varietats del català tenen un procés de reducció vocàlica, tot i que els processos de reducció vocàlica del català central són més amplis que els del català nord-occidental. En aquest cas, tenim, ja ho hem comentat abans, no? Que en posició àtona, la E oberta, la E tancada i la A esdevenen en neutra i la O oberta, O tancada i U esdevenen U. I en canvi, en català nord-occidental, o podríem dir en català occidental, en els dialectes occidentals, el que passa és que en posició de síl·laba àtona, la E oberta es converteix en E tancada i la O oberta es converteix en O tancada. I la resta de vocals es mantenen. Bé, un altre procés d'aquests que hem anomenat del calaix de Sastre, de les operacions de canvi de trets que no podem classificar ni com a assimilacions i dissimilacions ni com a elisions de pèntesis, és el fenomen de l'ensordiment final i que és molt característic de la fonètica del català, de la fonologia del català. En català, les consonants obstruents, és a dir, les oclusives fricatives i africades, contrasten en sonoritat en posició inicial de mot o en posició intervocàlica. En canvi, a final de mot i davant de pausa sempre són sordes, és a dir, hi ha una neutralització de la sonoritat a final de mot. Així doncs, com veurem, per exemple, la postalveolar sonora J a final de paraula es converteix en una africada sorda postalveolar, no? En lloc de bogeria, bojos, el que tenim és boig. Més casos d'ensordiment final, doncs en tenim moltíssims. Aquí en tenim uns quants, d'acord? Per tant, diríem que el so, la representació abstracta és una aproximant sonora o una consonant africada fricativa sonora, però a final de paraula se li aplica aquesta regla fonològica i sempre tenim un ensordiment del fonema. Per tant, de cub tenim cubisme, cúbic, cubicà, etc. De sap tenim saber, saberut, mut, mudesa, descuit, descuidar, fred, fredolic, groc, groguenc, groguet, són aproximants aquestes. Foc, foguera, fogó, perquè ja hem dit que entre vocals aquestes oclusives o fricatives es converteixen en aproximants. Gris també és un ensordiment, no? Que havíem vist al començament d'aquest tema. Grisós, grisenc, grisejar. Pes també s'ensordeix, perquè quan és a l'interior de la paraula és sonora. Pesos, pesada, pesar, espòs, al final de la paraula ensordit, sord. I dins de la paraula tenim esposa, esposar, etc. Boig, bogeria, passeig, passejar, mareig, marejar, rebuig, rebujar, rebutjar, lleig, lletja, mig, mitjana. I després de veure tots aquests processos fonològics passem a un altre aspecte de la fonologia catalana, que seria el que fa referència als trets suprasegmentals, és a dir, a l'accent, al ritme i a l'entonació. Bé, hi ha llengües que són tonals i hi ha llengües que són entonatives. El català és una llengua entonativa perquè els canvis tonals en català no modifiquen el sentit lèxic de les paraules, sinó que només afegeixen un matís d'expressió. És a dir, ens poden donar informació sobre si un enunciat, els canvis tonals ens donen informació sobre si un enunciat és declaratiu o interrogatiu o de quin tipus de modalització es tracta. Per exemple, quan tenim, podem dir, tens fam, tens fam, tens fam, no? Serien maneres de modalitzar un enunciat, segons el cas de les llengües tonals com el català. Hi ha llengües entonatives com el xinès en les quals un mateix fonema o una combinació de fonemes
quan es pronuncia amb una determinada entonació té un significat o un altre. Per tant, els trets suprasegmentals o prosòdics són trets inherents a la parla oral amb dues funcions lingüístiques. Una de les funcions en català és indicar la partició del discurs i la seva organització. I l'altra funció és contribuir a la significació dels enunciats, és a dir, si són interrogatius, afirmatius, si és un to segons que sigui un to poregós, segons que sigui un to pedant, etc. O bé també indicar la partició del discurs, no? I la seva organització per a marcar pauses entre enunciats i també per a focalitzar. Per exemple, si remarquem la pronunciació d'una paraula, el que fem és organitzar el discurs amb coses més importants i menys importants. I la ciència que s'encarrega d'analitzar els trets suprasegmentals s'anomena prosòdia, d'acord? I aquests trets suprasegmentals són els que acompanyen el discurs oral verbal. Són l'accent, l'entonació, el ritme, etc. En català cada mot conté només una síl·laba més prominent, on recau l'accent de mot o accent primari. Ja hem vist abans com s'organitzava una síl·laba, no? Que podia tenir, sempre tenia un nucli, que en català sempre era una vocal, i abans del nucli podia tenir diversos tipus d'acompanyament, no? Davant del nucli hi havia elements d'obertura de la síl·laba i després hi havia elements de la coda, i si una síl·laba tenia coda, nucli més coda, dèiem que era una síl·laba travada, i si no, era una síl·laba lliure. Bé, les síl·labes tòniques presenten valors superiors de durada, intensitat i freqüència que les àtones, i cal no confondre accent de paraula amb accent ortogràfic. En català, les paraules només poden dur un accent. Si un mot, i hi ha moltes paraules que no duen accent, si un mot acaba amb vocal, generalment serà una paraula plana, no? Com per exemple, plana, casa, bisbe, fetge. Si una paraula acaba en consonant, normalment serà aguda, amor, color, pernil, amor, color, pernil. El català, per tant, està a mig camí entre les llengües en què l'accent és totalment predictible, com el francès o, segons diuen, l'hebreu modern, i les llengües amb patrons d'accentuació més complexos, com ara el rus. Els mots catalans també poden presentar accents secundaris, siga per causa d'accents rítmics, és a dir, dels patrons mètrics de paraules amb més d'una síl·laba pretònica, o bé perquè en els primers elements dels mots compostos o amb prefixos o sufixos, i també per accents de domini de frase, que de vegades modifiquen els accents interns de les paraules. Els accents rítmics apareixen en mots amb més d'una síl·laba pretònica. Per tant, la paraula mataró o fatalitat, com que té més d'una síl·laba pretònica, tenim, per exemple, mataró, tenim que ma és un accent rítmic, i ta, de fatalitat, també és un accent rítmic. Per tant, tenim com una tendència en català a que hi hagi una síl·laba tònica, síl·laba àtona, síl·laba tònica, síl·laba àtona. L'accent secundari dels mots compostos recau en el primer element del compost, normalment. Clar, hispano-suïssa, l'accent secundari recauria en la síl·laba pa i l'accent primari en la síl·laba i. Però hi ha una polèmica sobre el que passa en algunes paraules compostes, no? Quin seria l'accent principal, si trencaclosques, que seria tren o clos, i sobrepès, si seria so o seria pes. Per tant, ahir els experts en el tema tampoc no es posen d'acord. Bé, els casos dels adverbis en ment són uns casos de mots compostos diferents en els quals realment l'accent recau en el primer element del compost, segons diuen els experts majoritàriament. Els accents primaris i secundaris poden adquirir diferent prominència un cop contextualitzats en l'enunciat, com hem dit, no? I això seria el que és l'accent d'enunciat o de frase. L'últim accent de cada unitat tonal rebrà l'accent d'enunciat o de frase, que és l'accent de màxima prominència en aquest domini. Els accents precedents a l'accent d'enunciat presenten subjectes
resten subjectes a fenòmens de desaccentuació o subordinació accentual. I, tanmateix, el parlant té certa flexibilitat aquí, no hi ha una norma, realment una norma ortofònica del català que determine estrictament això. I tornem a tenir el concepte d'eurítmia, que havíem tingut al començament, i que té molt a veure amb l'accent o enunciat de frase, que és que l'eurítmia és la resolució de xocs i balls accentuals, per tal de garantir l'alternança entre posicions mètricament fortes i febles. Cada llengua té la seva eurítmia i no podem estar moltes síl·labes sense tenir una síl·laba tònica, perquè si no l'accent, el ritme, la musicalitat de la llengua no seria la pròpia d'aquesta llengua. Bé, els xocs i balls entonatives són aquests espais dins d'un enunciat o dins d'un conjunt d'enunciats en els quals hi ha o un excés de síl·labes tòniques juntes o un dèficit de síl·labes tòniques, no? És a dir, massa síl·labes àtones consecutives. I el que fa el parlant naturalment és aplicar una sèrie d'estratègies de compensació. El català presenta una estratègia general de reparació de xocs, que és l'afebliment o la completa desaccentuació dels accents implicats en el xoc. Per exemple, en bon home, tenim dues síl·labes tòniques seguides molt potents, no? Bon i o, i molt repetitives. I ahir el que fem en aquesta combinació és desaccentuar la primera síl·laba. En lloc de bon home, diem bon home. D'acord? Fem una combinació i una resil·labització. També passa el mateix en bon vi. Tenim bon, que té un accent molt fort, i després vi. Realment, com que el que s'ha de focalitzar és el vi o el vi, perquè és allò important en l'enunciat des del punt de vista semàntic, doncs desaccentuem la paraula bon i per tant diem bon vi, un bon vi, un bon vi. Pel que fa a les balls accentuals, el català sol adoptar l'estratègia d'accentuar rítmicament alguna de les síl·labes que formen part de la vall, respectant sempre les regles d'eurítmia, no? Per tant, aquí tenim vens amb la Roser, tenim 3 síl·labes àtones consecutives, cosa que no és normal en català. I el que fem és afegir una síl·laba tònica que en aquest cas recauria sobre l'article femení, no? Vens amb la Roser, vens amb la Roser. I així tenim un ritme més regular, una eurítmia més natural en llengua catalana. Passem a un altre un tret suprasegmental com és l'entonació. L'entonació podríem entendre-la com la melodia dels enunciats. Enunciats, ahir se m'ha escolat una N. Enunciat és només amb una N. Disculpeu. L'entonació té diverses funcions. Una funció expressiva, com hem comentat abans, té també la funció demarcativa, per a dividir, per a saber com es divideix una cadena sonora en unitats prosòdiques, per tant que l'oient pugui comprendre-la millor, pugui segmentar-la i interpretar-la adequadament, i també hi ha la funció focalitzadora, és a dir, que el parlant marca la informació més important per mitjà de la prominència intonativa, no? La paraula més important des del punt de vista semàntic, el parlant la marcarà amb, per exemple, pronunciant-la més fort, o pronunciant-la més lentament, o pronunciant-la més marcada des del punt de vista de les síl·labes. Bé, ara parlarem dels patrons melòdics bàsics del català central, d'acord? Això en altres dialectes es compleix i en altres no. Segueix la divisió tradicional de les formes entonatives en declarativa, interrogativa i imperativa. Gairebé totes les llengües tenen aquesta divisió tradicional. No sempre un parlant empra una forma interrogativa per a interessar-se imparcialment per una informació, com ja sabem, no? Com ja sabem amb les implicatures de gris, de grise, etc. Per exemple, hi ha formes no prototípiques i implicatures que cal tenir en compte. Per exemple, no sempre una pregunta implica una obtenció d'una informació de manera innocent, no? Sempre hi ha altres implícits, altres elements modalitzadors implícits o intencionalitats pragmàtiques de l'emissor, més subtils. Per exemple, una interrogació pot voler expressar sorpresa o estranyesa, no? Ja has arribat?
com és que has arribat tan pronte, no? També pot demanar una confirmació d'una sospita. Què tens fred? També pot convidar insistentment algú. Vols venir? També pot ser un prec. Per què no vens? També pot ser per expressar una afirmació retòrica, com per exemple s'acabaran mai les guerres, o fins i tot per a donar una ordre, com per exemple vols callar? En lloc de dir calla't, no? Que seria com més agressiu. Aquí tenim una interjecció típica en les preguntes en català que és oi, que no té res a veure amb l'oi portuguès, no? Que significa sí. No, en aquest cas simplement és una interjecció fàtica. És com dir, veritat que juga? Oi que juga? Bé, doncs això, que en les interrogacions en qualsevol tipus d'enunciat s'ha de tenir en compte l'implícit semàntic i pragmàtic. Bé, els enunciats declaratius en català tenen corbes d'entonació normalment descendents, com aquestes que veiem aquí, no? Viuran a Vilamalla, és una sentència, una afirmació. Volen un gat, també és una afirmació, amb una final descendent. I també amb enunciats més extensos que normalment tenen dues parts, una primera ascendent i una segona descendent. La meva cosina de Girona arriba demà. Sempre aquest final descendent denota sentència, no? Denota afirmació, seguretat en el que es diu. Quant als patrons melòdics interrogatius, en català tenim dos tipus de patró, el patró descendent i el patró ascendent. El patró descendent en les interrogacions és molt típic de la prosòdia catalana. Per exemple, què veureu la Maria? Què tornareu? Què veureu la Maria? Què tornen? Aquestes formes d'entonació són molt típiques del català. O també tenim el patró ascendent, que és més típic de qualsevol tipus d'altres llengües, no? Com per exemple l'espanyol. Veureu la Maria? I per als enunciats imperatius tenim unes marques, uns patrons melòdics més marcats, que són per a les ordres, més directes, més jeràrquiques, més impositives, i després tenim uns patrons més suaus per als precs. Per exemple, els patrons marcats imperatius, no? Escolta, no escoltis. Vine, no vinguis. I també en els casos més suaus, més implícits, més com un prec, no? Seria escolta, no escoltis, vine, no vinguis. Serien uns patrons més suaus, no? Que sempre denoten com menys imposició per part de l'emissor sobre el receptor. Bé, i acabem aquí aquest vídeo, que és el tercer vídeo sobre la fonètica, i començarem amb el quart vídeo, que serà el primer vídeo sobre dialectologia catalana. No podíem parlar de la dialectologia catalana sense introduir la fonètica catalana i la fonètica en general i la fonologia catalana. I no hem pogut parlar tot el temps de la fonologia catalana sense introduir conceptes i realitats de la dialectologia catalana. Doncs bé, fem una pausa i continuem.